telèfon fantàstic. Amb qualsevol jo puc parlar, siga persona, cosa o animal. Qui és? Un camió! Qui és? És un gos! Qui és? És un gat! És Vicent, el telèfon sorprenent. Hola! Tinc un telèfon màgic, és un telèfon fantàstic. Amb qualsevol jo puc parlar, siga persona, cosa o animal. Qui és? Un tambor! Qui és? És un bou! Qui és? Un pardal! És Vicent, el telèfon sorprenent. Ara preguntem al meu amic més sorolls divertits. Atenció, perquè heu de repetir. La gallina com fa, i el burro com fa, i el rellotge com fa, i com fa el violí. Ni-no-na, ni-no-ni. Qui és? Un tambor! Qui és? És un bou! Qui és? Un pardal! És Vicent, el